Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo tutorial. Estem en Geografia d'Espanya de segon de batxillerat i durant el següent vídeo exposarem com executar, analitzar i comentar una piràmide de població, un procediment prototípic de les proves PAU. D'entrada, com tots els documents geogràfics que se'ns plantegen, cal fer una definició d'aquest i d'entre les possibilitats que n'hi ha nosaltres proposem el següent, tal com hem assenyalat en anteriors vídeos. Un gràfic que mostra l'estructura demogràfica per sexe i edat en un moment determinat. A més, reflecteix els fenòmens històrics que marquen l'esdevindre demogràfic d'una societat en concret i són una eina fonamental per al treball del demògraf. També una altra definició ad hoc a la piràmide de València seria la piràmide de població és un gràfic de barres que mostra l'estructura demogràfica per sexe i edat de València a l'any 2019. A més, reflecteix en el seu perfil els successos que han tingut repercussions demogràfiques en els últims 100 anys. En primer lloc, comentarem l'estructura per sexe. Com és habitual, naixen més homes que dones. La barra dels 0 a 4 anys llança una xifra de 106.019 homes per cada 100 dones. La superioritat numèrica masculina es manté fins als 25-29 anys aproximadament, tal com podem observar, i a partir de llavors predominen les dones, de manera que al final els efectius de les ancianes són considerablement superiors als dels ancians. Aquest fet s'aprecia en la major longitud de les barres de la piràmide en les dones de 65 anys i més anys. Per exemple, la taxa de feminitat per a aquest grup és de 126,26 dones per cada 100 homes. És així on hauríem de fer este càlcul de la taxa de feminitat i tal com podem observar a partir dels anys de la cimera de la piràmide, les dones són moltes més que els homes. Les causes d'aquesta situació estan relacionades amb la major esperança de vida de les dones. Aquestes tenen més fortalesa biològica per motius hormonals i immunològics i es manifesta sobretot en la infància, en la qual, en les mateixes circumstàncies, els xiquets tenen major probabilitat de mort que les xiquetes. S'ha reduït considerablement la mortalitat en el part i postpart, naixement en clíniques, progressos de la medicina, i fins a èpoques recents han tingut un estil de vida amb menor exposició als factors de risc de mort. En canvi, els homes han tingut tradicionalment un estil de vida diferent, més exposat al risc, major participació directa a les guerres, treballs més durs, amb major desgast físic i probabilitat d'accidents, incidència més alta d'hàbits nocius en excés com l'alcohol i el tabac, hàbits alimentaris i de vida més desordenats i menor cura, per tant, de la seva salut. Diguem que tradicionalment, perquè les darreres generacions, molts d'aquests hàbits i estil de vida estan canviant i aquesta tendència ja no s'apreciarà tant en un futur. A mode introductori, pel que fa a l'estructura d'edat, es dedueix que els percentatges de joves i ancians i la forma de la piràmide llancen uns resultats que de 0 a 14 anys són d'un 13,49%, els adults de 15 a 64 un 65,65% i els ancians més de 65, un 20,86%. Aquestes dades mostren una població molt envellida, atès que els joves són menys del 25% de la població i els ancians més del 12%. Els percentatges de joves i ancians es troben en la línia amb la mitjana espanyola. La forma d'urna de la piràmide correspon també amb una població envellida. La base és estreta, a causa del baix percentatge de joves, i es remet des de fa 35 anys, indicant una natalitat baixa i en descens. En canvi, la longitud de les barres dels ancians mostra un important volum de població de 65 anys i més, indicatiu d'una elevada esperança de vida. Les causes del prolongat envelliment demogràfic per la base han sigut el descens de la natalitat i l'augment de l'esperança de vida que tot seguit analitzarem. El descens de la natalitat causant de l'envelliment demogràfic per la base de la piràmide s'ha degut a nombrosos motius. Entre 1975 i 2000 la situació econòmica va retardar l'edat del matrimoni. La crisi de 1975 va provocar un augment de l'atur que va reduir els naixements de les parelles existents, va retardar l'edat del matrimoni i va provocar el retorn d'alguns antics immigrants. Posteriorment va influir la precarització dels contractes laborals i l'alt preu de compra i lloguer d'habitatges, que dificultaran l'emancipació dels joves, prolongant el seu període de formació i permanència amb els pares. I la crisi econòmica de principis de la dècada de 1990. A més, els canvis socials quant a mentalitat i valors a partir de la transició a la democràcia, 1975, han col·laborat al descens de la natalitat.
Ha disminuït també la influència religiosa, s'han despenalitzat i s'han difós els anticonceptius i s'ha legalitzat l'avortament en certs supòsits. Les dones s'han incorporat de manera creixent al treball fora de la llar i han retrasat la maternitat fins a consolidar la seva situació laboral, de manera que la majoria de naixements es produeixen en el grup dels 30 a 34 anys. I moltes tenen dificultats per conciliar la vida familiar i laboral davant l'escassetat de guarderies a preus assequibles i el manteniment de comportaments sexistes en el repartiment de tasques domèstiques i en la cura dels fills. Aquests fills ja no es consideren com segur de bellesa dels pares davant el progrés de la protecció social, sinó que s'aprecia la seva formació i benestar, per la qual cosa es prefereix tindre menys i atendre'ls millor. A més, les despeses que ocasionen i la dedicació que requereixen competeixen amb el desig dels pares de disposar de més ingressos per al consum i de més temps lliure per a l'oci. D'altra banda, han guanyat importància les relacions de parella sobre les reproductores i de cura dels fills, i han sorgit formes familiars diferents del matrimoni i menys prolífiques, la cohabitació, les llars monoparentals de divorciats, maternitat en solitari. Entre 2001 i 2010, la natalitat va experimentar una lleugera recuperació deguda a la favorable conjuntura econòmica i sobretot també a la immigració, que va incrementar les dones en edat fèrtil i amb un comportament natalista molt més acusat. Des de 2011 va començar un nou descens de la natalitat, perquè la crisi iniciada aquells anys ha repercutit sobre les famílies. Enorme increment de l'atur, flexibilització laboral, reducció salarial i dificultats per accedir al crèdit i ha disminuït la immigració i la fecunditat de les dones estrangeres. L'augment de l'esperança de vida causant de l'envelliment pel cim de la piràmide de València s'ha degut a l'increment del nivell de vida, millora de l'alimentació i del nivell educatiu i cultural que afavoreix la prevenció i l'abandonament de costums nocius per a la salut i els avanços mèdics i sanitaris i, per consegüent, l'extensió de la sanitat pública. Per la seva part, les conseqüències de l'envelliment són múltiples. Per un costat demogràfiques, col·labora al descens de la natalitat i a l'augment de la mortalitat. Econòmiques, l'envelliment redueix la població activa i la capacitat d'innovació, incrementa la despesa en pensions, atès que es financien amb les aportacions dels treballadors en actius, augmenta la despesa sanitària en consumir els ancians més medicaments, visites mèdiques i estades hospitalàries i les conseqüències socials, l'envelliment augmenta la dependència dels ancians i amb això les càrregues familiars i la demanda de residències, que actualment són clarament insuficients. A més, suposa el risc d'exclusió dels ancians per la seva escassa participació en la vida social. Passant als fets històrics que ha suposat una repercussió demogràfica significativa, ens fixarem en els entrants i sortints del perfil de la piràmide, ja que aquests mostren la repercussió demogràfica de determinats fets històrics en els darrers 100 anys. Començant pel cim de la piràmide, podem distingir-ne els següents. En les últimes barres de la piràmide, aquestes que trobem ací, són els grups de més de 75 anys. La diferència d'efectius demogràfics a favor de les dones es deu a la major esperança de vida i també al fet que en aquests anys ens trobem les generacions afectades per la Guerra Civil. L'any 2015, aquestes generacions han arribat a la vellesa, per la qual cosa l'entrant que provoquen en la piràmide ha deixat de notar-se. Els no nascuts durant el conflicte corresponen al grup 75-79 anys, que, a més, eren fills d'una generació menys nombrosa, generació buida causant per l'epidèmia de la grip espanyola de 1918, que va afectar sobretot als adults joves entre 25 i 35 anys. Per la seva part, els homes que van morir en major nombre per trobar-se durant la guerra en edat militar, 20-24, quasi han desaparegut i es troben en els grups de 95 a 100 anys i més. La lenta recuperació d'efectius, 1940-1944, són els grups d'edat del 70 a 74 anys. Correspon a l'exili de milers de persones després del conflicte i a la contenció dels naixements durant els primers anys de la postguerra a causa de les dificultats per les quals travessava el país. Bloqueig internacional, autarquia econòmica, desabastiment, carestia, que van impedir la forta recuperació dels naixements que sol seguir una guerra, és a dir, el baby boom postbèl·lic. La retallada és menys notòria en el costat de les dones perquè, encara que neixen una quantitat una mica inferior a la dels homes, en les edats corresponents a aquest grup, en el moment de realitzar-se la piràmide, 70-74 anys, influeix la major esperança de vida de les mateixes. L'unflant sortint de la piràmide 1961-1980 són els grups d'edat de 35 a 50 anys, que els trobem ací.
Es deu a diversos motius. D'una banda, al fort increment de la natalitat, el baby-boom postbèl·lic retardat, gràcies a la finalització de l'autarquia a través del Pla d'Estabilització Econòmica de 1959 i als inicis d'una nova etapa allò que s'anomena com el desarrollismo econòmic franquista, basat en la mecanització del camp, l'impuls de la indústria i en l'auge del sector terciari, sobretot el turisme. Aquest fet va afavorir la recepció de quantiosos immigrants procedents d'altres províncies espanyoles que van aportar població jove. A tot això es va sumar la reducció de la mortalitat deguda a la millora de la medicina, l'extensió de la seguretat social, la generalització dels naixements en clíniques, el progrés de la pediatria i la millora del nivell de vida. La immigració col·laborà també al fet que els efectius dels homes siguin una miqueta superiors als de les dones. Per últim, el retrancament de la piràmide és manifest des de 1980, és a dir, els grups d'edat que van des dels 34 anys fins a la base de la piràmide. Entre 1981 i 1996, grups 15 a 34 anys, la reculada es va deure al retorn d'immigrants nacionals motivat per la crisi de 1975, és a dir, la crisi del petroli, i la forta reducció de la natalitat causada pels factors econòmics i socials ja esmentats. Entre 2001 i 2010, grups de 5 a 14 anys, s'aprecia la lleu recuperació de la natalitat motivada sobretot per la immigració estrangera. I des de 2011, la nova reculada de la base motivat pels efectes de la crisi econòmica i financera de 2008 sobre l'economia i la natalitat. Cal dir que València en 2009 aconsegueix el seu cim demogràfic quant a immigració i el posterior replegament 2 anys després, com hem comentat, reduint la població estrangera al 10% en només aquests 2 anys, la qual cosa ha contribuït, com ja hem dit anteriorment, a un retrocés de la natalitat. Com a cloenda, direm que en el futur el manteniment d'aquesta tendència dependrà de la conjuntura econòmica, de l'adopció de la població estrangera de les pautes de fecunditat nacionals i de l'evolució de la fecunditat de les dones espanyoles. Aquesta es veurà condicionada per les seues possibilitats d'accedir al mercat laboral, per l'existència de polítiques efectives de conciliació de la vida familiar i per la consecució d'una verdadera igualtat en l'acompliment de les tasques domèstiques i familiars. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.